Bona tarda. Anirem començant. Sí? Bé, doncs, benvinguts a la quarta sessió del curs Emocions i Creativitat. Fa unes setmanes començàvem Emocions i Creativitat dedicant la sessió a la dansa. La següent la vam dedicar a unes idees genèriques sobre emocions i creativitat. La tercera sessió la vam dedicar a la música i avui a les arts plàstiques. Bé, primer que tot agraïm als nostres convidats, la Joana i el Fernando, que hagin acceptat de ser avui aquí entre nosaltres. Us els presento i ràpidament els passo la paraula perquè els que han de parlar són ells. Bé, doncs, la Joana Maria Sancho Gil, doctora en Psicologia, és catedràtica del Departament de Didàctica i Organització Educativa de la Universitat de Barcelona. És coordinadora del grup d'investigació Esbrina, que és el que consta aquí, però potser no el veiem. Es veu el logo, però no sé si ja arribeu a veure. Que seria subjectivitats, visualitats i entorns educatius contemporanis. A més, coordina, participa, assessora diferents projectes d'investigació nacionals, europeus i internacionals. Ha publicat una gran quantitat d'articles i llibres i codirigeix la col·lecció Repensar l'Educació de l'editorial Octoedro. Tant d'ella com del Fernando no citem cap llibre ni cap article de revista perquè la llista és molt llarga i entrant a la pàgina web d'internet trobaríeu una sèrie d'articles, conferències, a més es poden veure, no? Conferències publicades per escrit, articles i llibres que han fet. Molt bé, doncs passem al Fernando. Fernando Hernández també és doctor en Psicologia, és catedràtic d'Educació Artística de la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona. Igual com la Joana, forma part de diversos grups de recerca, com la mateixa Esbrina, i de la Xarxa Universitària de Recerca i Innovació Educativa. Ha col·laborat en nombrosos projectes de recerca que, per abreujar, podríem dir, si és que està ell d'acord, que es basen en 3 grans pilars: l'educació artística, la cultura visual i la formació del professorat. Ja hem dit abans que ha publicat diversos llibres, alguns en col·laboració, molts articles a les revistes, però consultant la pàgina web els podríem veure tots. Bé, i ja sense més preàmbuls, els passo la paraula. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Estem molt contents de tornar a estar aquí. Aquesta és la nostra segona intervenció. Baixarem a parlar des de baix i primer us explicarem una història, i és que hem agafat aquesta conferència com un desafiament, per un sentit. Cap dels dos som artistes, per tant, parlem de les arts plàstiques des de fora, cap dels dos investiguem sobre la creativitat i els dos tenim dubtes a la noció d'emocions. Per tant, el que hem fet és donar-li la volta i fer una proposta creativa, tant en la presentació com us demanem que si podeu aguantar i no avorrir-vos excessivament i aguardeu al final perquè tenim una sorpresa. Perquè una sessió sobre creativitat tenim una sorpresa. També, ara per part meva, molt content de trobar-me amb persones a les que vaig conèixer fa 30 anys, que estan per aquí, per allà, o sigui que continuen creixent, fent-se grans, però també més sàvies i tot això, i això és important, però sobretot de tornar a estar aquí i col·laborar en la sessió d'educació del centre de lectura. Doncs, nosaltres hem acceptat el títol, però el que hem fet és reflexionar críticament sobre el títol per obrir altres camins que siguin creatius a partir de la proposta del títol. Això és un quadre de Kiefer, un quadre brutal, un quadre de 5 metres, una cosa increïble, que vam tenir l'oportunitat de trobar-nos amb ell en un indret a prop de Lleida absolutament fascinant, perquè és una cantera i enmig de la cantera hi ha 2 naus
en les que hi ha aquestes peces artístiques. I aquestes peces són brutals. Hi havia 3 i més 2 escultures. Mireu l'escala de com estic jo i el tamany que tenen. I a part que Kiefer és un artista brutal. Però sobre aquesta idea és el camí que hem intentat construir i parteix d'una frase o d'una invitació de Marina Garcés, que per nosaltres i per molta gent en aquest moment és un referent en el sentit del pensar i a Catalunya està molt present, als seus escrits, als mitjans, etc. I aquesta frase per nosaltres és com una guia al viatge que intentem plantejar-nos i el viatge també que ens intentem plantejar en els moments que estem visquent i també en la nostra feina com a educadors i educadores. Ens preparem per iniciar el viatge, per la incertesa, preparats per relacionar-nos amb el no saber, per trepitjar i desplaçar els límits. Jo crec que aquesta idea del viatge de la incertesa té molt a veure amb la idea de la creativitat. El que passa és que no es van formar per trepitjar per la incertesa. I això ens passa a vegades el que ens passa. A partir d'aquí, una primera idea d'una primera definició. En parlar d'art podem considerar que l'art és una pràctica vital. Per tant, aquesta idea, per donar-li sentit, quan parlem d'arts plàstiques, de quina manera parlarem, és un sentit que és una pràctica vital i, sobretot, i això és molt important, és una pràctica vital que ens posa en relació i que es pot posar en relació amb qualsevol forma de coneixement, però també amb nosaltres mateixos i amb els altres. I tant per la Joana, per mi, aquest és el valor que té l'art i les arts. Com a nota al peu de pàgina, aquest matí li donava una conferència a més de 100 regidors de cultura dels ajuntaments de Barcelona i precisament el tema era que considerassin la importància que tenien les arts en les seves poblacions. Per tant, avui jo continuo amb la pila posada de l'estada del matí. També una altra qüestió que és molt important, i aquí ja és una primera porta per la creativitat, això és un mural que van trobar al Museu de Belles Arts de Mont-real, que segurament és una de les institucions que ha fet una opció més clara per l'educació. Llegeixo perquè això té un problema d'alçada. Per accedir a noves formes de coneixement necessitem diferents qüestions i utilitzar diferents metodologies. I per nosaltres també això és la creativitat. És buscar noves maneres, noves preguntes per enfrontar-nos a nous desafiaments. Llavors, a partir d'aquí hi ha un llibre que per mi és el llibre més interessant que s'ha publicat en els últims anys sobre la creativitat. Per dir-ho així, és el llibre on està tot, i a més des d'una perspectiva molt reflexiva, molt crítica, fa tots els recorreguts, el recorregut des de la perspectiva de l'antropologia, des de la psicologia, des de l'educació, les corrents més recents i més noves. Aquest llibre que es diu The Science of Human Innovation, Explaining Creativity, de Keith Sawyer, i el que és interessant és que el llibre és un totxo i ja té la segona edició. Doncs bé, dins d'aquest llibre he trobat una definició, una aproximació a la creativitat, que crec que és molt adient per posar en qüestió la noció de creativitat en les arts plàstiques. I la frase és aquesta: l'originalitat és l'art d'ocultar les teves fonts. I això és molt interessant. Si una persona que se les dona d'original el que fa és amagar amb el que es relaciona, amaga amb el que dialoga. I això és molt interessant tenir-lo present, perquè pensem que una persona original, una persona creativa, és el que ho treu tot com quelcom que és nou. I això és un mite. I per què això és un mite? Perquè no podem ser originals perquè no estem en l'origen de res. I això és molt important pensar-lo. I quan jo parlo amb els estudiants de Belles Arts que reben dins del taller teniu que ser original, jo sempre els dic, us estan enganyant, perquè no podeu ser originals, perquè no podem ser originals, perquè no estem en l'origen de res. La història de la humanitat és una conversa permanent. Ningú comença res des de l'inici. I si no, penseu en la història del pensament.
Però per què tenim la idea de l'originalitat? Perquè aquesta idea de l'originalitat, fins i tot vinculada amb la creativitat, la tenim tan present. Vygotsky, que és una persona coneguda per la gent que ha fet psicologia, va escriure un llibret que és una recopilació d'articles, etc., que es diu La psicologia de l'art. I en aquest llibret té aquesta frase: l'art és allò social dins nostre. I això és molt coherent a la seva concepció del desenvolupament. No diu és lo individual dins nostre, és allò social dins nostre. I encara que la seva acció sigui realitzada per un sol individu, no vol dir que la seva essència sigui individual. Per tant, per parlar de creativitat, això és molt important. Perquè el que us convidem és a pensar aquesta tarda com s'ha construït aquest mite de la individualitat. Que lo tenim a Occident a partir d'una certa època, però que no lo tenen altres cultures. Una nota al peu de pàgina. Penseu que això té que veure amb l'inici del capitalisme. Tanco parèntesis. Les nostres concepcions de la creativitat estan formades històriques i culturalment. No són coses que existeixen fora de nosaltres, sinó que les hem construït nosaltres. I les hem construït nosaltres per donar respostes a concepcions sobre l'individu, el geni, la col·lectivitat, etc. Per tant, la creativitat, com parlarà Joana després, en primer lloc és un constructe social. No és una qualitat de l'individu. I això veurem quines conseqüències té. Us posaré un exemple. No sé si aquí hi ha gent que ha anat a Índia, però a Índia hi ha una ciutat, que és una ciutat sagrada, on estan, que es diu Nagwara, i allí hi ha un munt de pintors. I pinten aquest tipus de coses. I alguns per als turistes, un altre per la gent més rica, perquè hi ha com 3 escales de pintors dins d'ells. Però el que és interessant que un antropòleg va anar a parlar amb ells sobre la idea d'originalitat. I ells van dir que què les estaven preguntant? Que els seus pares ja eren pintors, els seus avis també eren pintors, i que per ells era un aprenentatge. Per tant, per ells la idea de la creativitat és social, és col·lectiva, i no la senten com una creativitat individual. I això passa en moltes cultures. Per exemple, això també passava en la nostra cultura. Això és un gravat del segle XV, això és un taller d'artista, i en el taller d'artista no treballava l'artista sol davant de la tela. Hi havia un munt de gent que estava treballant. L'artista potser feia el dibuix, un aprenent li feia el fons, un altre li feia les figures, i al final tu deies, molt bé, la signatura era de l'autor, però el procés de construcció era col·lectiu, no era individual. Això és l'estudi La casa de Rembrandt. Rembrandt és un dels primers idees o representacions d'aquest artista únic, amb una immensa producció, treballa autònomament, ja no depèn del seu treball per treballar ni per els papes ni per la noblesa, ja té una clientela, aquesta clientela està dins del món burgès, fa gravats i aquests gravats es venen per tot arreu perquè tenen molt a veure amb la reforma, això que celebrem aquests dies de la posada de les seves tesis de Luter, etc. Doncs es porta fent un estudi des de fa 30 anys per esbrinar quines obres van ser atribuïdes a Rembrandt, són de Rembrandt, i quines obres són de la gent que treballava amb Rembrandt. I el treball no ha acabat encara. I en aquell moment han comptabilitzat 365 obres. Però en els museus del món hi ha moltes més atribuïdes a Rembrandt que es va fent a la seva època. Per tant, la idea de creativitat vinculada a l'originalitat i a la unicitat d'un individu, no només en altres cultures, dins de nosaltres també passa això. Per exemple, estem ja al segle XIX, això és un quadre d'Horaci Vernet en el seu estudi. I mireu el guirigall que havia en el seu estudi. O sigui, res de l'artista rebent la inspiració divina. Ell està en una cantonada, està pintant, té tots els amics allí de debat, tenen un cavall per mig, tenen
un follon impressionant, no? Aquesta idea de que la inspiració et ve, t'agafa. No, ell està enmig d'aquest tinglado immens que té muntat allà, perquè la gent anava per conversar, per inspirar-se, per discutir, etc. Això és el que nodreix a l'artista. No són les muses que piquen i le parlen. No és aquesta frase que jo em sento als estudiants de la facultat que els meus col·legues les diu: has de mirar dins teu. Has de trobar el teu secret. Com si tu tinguessis una veritat amagada que un àngel t'ha inspirat i te l'ha col·locat i que et parlen només a tu en el silenci. Jo dic, us estan enganyant. Però va ser sobretot a partir de gent com Delacroix, gent com Manet i sobretot gent com Picasso que es va començar a construir el mito de l'artista modern i el mito del geni creador i el mito d'aquest que és capaç de capgirar la història i mirar-la d'una altra manera. Però això està passant en un moment que l'art i l'artista entra dins de lo que és el mercat de l'art. I si mirem una escultura una mica més, per una pintura materialment té molt poc valor. Per tant, necessitem la signatura i la història heroica de l'artista perquè tingui, com dirien els marxistes, el valor afegit. I a partir d'aquí comencem a pensar en la creativitat. Però quan estudiem la història de Picasso, Picasso era un vampiro, xuclava de tothom, assimilava a tothom. Exactament el mateix passava en el Manet, exactament el mateix passava en Delacroix. No eren figures que vivien completament aïllades, però per construir el mite de l'artista i la valorització de l'art dins del mercat de l'art i el sistema de l'art, que és un sistema de marxants, etc., necessitaven construir el mite de l'artista modern, del geni solitari que viu malament i que lo admirem precisament perquè l'art és el fruit del seu sacrifici, de la seva inventiva i la seva creativitat. Però això és una història que ens explica. I en els últims 30 anys els historiadors li han donat la volta a aquesta història. En general, i això és una frase de Paul Willis, que és un sociòleg que té un llibre molt interessant sobre la cultura juvenil, diu, en general, l'establiment artístic conscient en mantenir viu el mite de l'artista especial, creatiu, individual. De fet, en el llibre sobre creativitat, que us he mostrat abans, l'autora diu que la gent més difícil per col·laborar amb estudis de creativitat són els artistes, que no volen col·laborar. I no volen col·laborar perquè no volen col·laborar a desfer el mite de l'artista. I això és una relació que és molt interessant. Diu, tothom el col·laboren dissenyadors, el col·laboren arquitectes, tothom el col·labora, però els artistes no, perquè és el seu secret, és la seva aura, és el seu misteri. Llavors, a partir d'aquí, voldria posar-vos un exemple. En aquest moment a Madrid hi ha una exposició molt interessant, a la Reina Sofia, és una exposició de William Kentridge. William Kentridge és un artista total, podríem dir. És una persona que mateix fa els decorats i el muntatge d'una òpera, que fa pel·lícules, dissenya projectes, però el seu origen és molt interessant perquè ell va començar a entrar en el món de l'art en l'època de l'apartheid i es va dedicar a fer dibuixos i va començar a animar aquests dibuixos i en l'animació d'aquests dibuixos va començar a explicar i a desvetllar històries del que estava passant a Sud-àfrica i que no es podia parlar. Doncs William Kentridge, aquest és un autorretrat recent que s'ha fet, com podeu veure, té molt sentit de l'humor, té molta conya per representar-se ell mateix, no? Si un senyor de quasi 70 anys es col·loca en aquestes posicions i tal. Aquest és el tipus de dibuix que ell fa, ja dic que ell fa moltes coses, però treballa i fa aquest tipus de dibuix. Fa uns 10 anys o 12 anys li van fer una retrospectiva molt interessant al Magua i ara se centra molt més en la seva obra fora de l'obra específicament d'aquest tipus. Per exemple, aquesta és una altra obra seva. I William Kentridge no té cap problema per dir quines són les seves fonts.
però això no li qüestiona la seva creativitat. Ell diu, jo el que faig és estar en una conversa permanent amb tota aquesta gent. I si podeu fixar-vos en els dibuixos que us he mostrat, trobeu que està conversant amb Ansel Kiefer, Phyllis Wooton, Kate Colwys, Ken Von Mack, Leo Kolob i Francisco de Goya. Per tant, el que estàs plantejant, William Kentridge, és que la creativitat no és individual. La creativitat és participar d'una conversa col·lectiva. El que passa és que William Kentridge no té cap problema de fer pública amb qui conversa. I la majoria dels artistes no volen fer pública, com jo, la frase deia abans, amaguen les seves fonts, precisament per formar part del mite de la creativitat i de l'originalitat. A partir d'aquí, qui és artista? Només qui té la potència de mediar entre l'oblit i la memòria. I això és una frase que he trobat en relació amb Dairo Cascarrilla, que és un fotògraf colombià i que fa aquest tipus de coses. Per tant, ell té molt clar que el que fa és mediar entre el passat i la idea d'oblit i la memòria, i per això el que entra és en una conversa amb la realitat i no té cap problema en veure i en mostrar que aquesta conversa ve de les fotografies dels mitjans de comunicació, de les fotografies de les pàgines de successos, etc. I fins i tot de la forma en què actuen les mares. I tot això és una exposició feta a França que es diu Territoris de resistència. Però sobretot la idea és que qui és l'artista? És el que té la potència per mediar. Per tant, no parla d'originalitat, simplement parla de mediar. I llavors la connexió amb lo emocional. Quan jo donava classes de psicologia de l'art, aquesta idea se l'explicava als estudiants. Jo deia, tot objecte visible és un objecte emocional, atrau o repel·leix. Tot objecte visible, si no es produeix cap d'aquestes reaccions, l'objecte no perdura en nosaltres i manca de significat. Els objectes amb càrrega emocional romanen vius en la nostra memòria. Però aquí hi ve una distinció que és molt important. Les emocions s'han posat de moda. De fet, a la psicologia durant molt de temps no li s'interessaven, perquè eren simplement observacions externes. De fet, el primer llibre que parla d'una manera sistemàtica sobre les emocions és un llibre de Darwin, que són les emocions en els animals i en l'home. Però a la psicologia simplement era la reacció externa, la reacció facial, la reacció que després es vincula amb la comunicació no verbal. El que passa és que en l'àmbit de l'educació i social, les emocions s'han posat de moda, sobretot per l'educació emocional. I es parla de que una finalitat de l'educació és afavorir, a partir de l'educació emocional, el coneixement d'un mateix, etc. L'únic que passa, i això no vull enredar-me excessivament perquè això és un temazo, molt bona part de l'educació emocional és ensinistrament de les emocions. I molta pràctica d'escoles és ensinistrament emocional. Per tant, el principi que regeix és un principi molt conductista. És de fora cap endins. Per això, quan jo em fico en el terreny de les emocions, em sento incòmode. I més en l'art també. Per això, en aquest moment, nosaltres, en la Joana i el nostre grup, ens estimem més treballar en els afectes. Per tant, en lloc substituirem el títol de creativitat, afectes i arts plàstiques. I quin sentit li donem als afectes? Li donem el sentit que li va donar Spinoza, Baruch de Spinoza. Segurament una de les persones més sàvies, més sentit i més arriscada a la que estem tornant constantment. Jo penso que és un dels filòsofs i pensadors que estan més vius en aquest moment i que més gent està tornant a estudiar Spinoza. I Spinoza en l'ètica, en el tercer llibre de l'ètica, parla de que l'ésser humà és essencialment afectiu
i parla de que els afectes són un mitjà de coneixement i una orientació en la realitat. I fa una distinció a partir del seu treball que és molt interessant entre afectes, sentiments i emocions. I això és molt important per lo que parlarà Joana. Jo simplement estic preparant el que parlarà Joana després. L'afecte precedeix a la consciència i al llenguatge i és consubstancial al desenvolupament humà. I això s'ha evidenciat sobretot en els estudis comparatius amb micos a los quals no se'l col·locava un adult perquè tingués relació. Sí, la manca d'afecte produïa un retard en el seu desenvolupament. Per tant, l'afecte té que veure amb la consciència, precedeix a la consciència i al llenguatge. I aquesta és la definició d'afecte. Afecte és una experiència d'intensitat. És una experiència d'intensitat i és un potencial que inicialment el subjecte no el té estructurat i aprèn a estructurar-lo. I precisament del que parla Spinoza i després autors posteriors és com té lloc aquesta estructuració. Els sentiments són personals i estan vinculats a la biografia. I els sentiments són els que grava el nostre cervell. I per tant, nosaltres sempre, el nostre cervell, quan ens arriba un sentiment, intenta identificar-lo, si és conegut, si no és conegut, lo intenta vincular a una experiència, etc. I les emocions és la projecció exterior dels sentiments. Per tant, la emoció sempre és visible, el sentiment no és visible i l'afecte tampoc és visible, perquè l'afecte és l'impuls de tot. Per tant, des d'aquesta distinció podem dialogar sobre la creativitat d'una altra manera. Podem fer una relació molt diferent. L'afecte és allò que s'enganxa, i això és molt important, que circula i afavoreix connexions entre els cossos, les idees i els subjectes. És molt interessant que Spinoza vincula l'afecte amb el cos. I això la gent que treballa en processos terapèutics sap lo important que és. L'afecte sempre passa per el cos. I el cos és el que s'impulsa i es mobilitza i que surt d'ell. A partir d'aquí, l'afecte és sobretot intensitat, com deia, i tot afecte és un redoblament, un tornar a fer una altra vegada l'experiència. Per tant, l'afecte és un moviment de canvi. I aquí fa una diferenciació molt interessant Spinoza entre l'afecte i el sentir-se afectat. Per exemple, per la gent que és educadora, professors de primària i secundària, nosaltres, amb la gent amb la que jo treballo, parlem que aprendre és sentir-te afectat. Si no et sentes afectat, no aprens. I sentir-te afectat significa sentir-te tocat. Sentir-te que t'afecta allò que estàs sentint, que estàs fent, que estàs escoltant. Per exemple, quan un noi o una noia s'oblida de lo que ha estudiat després de fer un examen és perquè no l'ha afectat. Perquè no ha connectat amb l'afecte, amb aquesta potencialitat que le mou. Per tant, la creativitat és una posada en acció de l'afecte. No de les emocions. La emoció és la nostra reacció davant de l'obra plàstica. Però podem tenir una reacció d'algo que no ens afecte. I això ho podeu pensar en vostres experiències diàries. Com jo he qüestionat la idea de la creativitat com una característica individual, com he qüestionat la idea de la creativitat vinculat amb l'originalitat, el que anem a sostenir com a tesis i argument de la nostra xerrada és que ens estimem més parlar de creativitat col·lectiva que no de creativitat individual. I per això ara Joana parlarà de la creativitat col·lectiva. Bueno, ara continuo jo. Bueno, us està afectant? Com estem per aquí? Sí? Sí? Està afectant? És que jo necessito veure els ulls a tots fins al final.
Vale. Jo continuo ara. La idea és aquesta, que, com diu el Fernando, nosaltres com educadors, com deia abans, d'alguna manera artistes som, perquè posar-te cada any, com molts de nosaltres fem, davant d'un grup de nens i nenes que no coneixem de res, i intentar fer que allò sigui interessant, que vulgui dir alguna cosa durant tot l'any, algo d'artista té, no? Bé, llavors, la idea seria aquesta, com nosaltres reflexionem, pensem i aprenem i ens afectem, intentem afectar a través d'aquesta idea de creativitat col·lectiva, que la entenem com una disposició humana. O sigui, tots els éssers humans poden tenir aquesta disposició. No necessita ser Picasso, ni necessita ser, no sé... Inclús Picasso deia que, quan li demanava, no? És que vostè té molta inspiració, diu, sí, però jo sempre intento que les muses m'agafin treballant. Vull dir que, a veure, que també tenia mucho de obrero, no? Vull dir que la creativitat, oh, mira, se m'ha acudit i ja està. No. O com deia Graham Greene, l'escriptor, deia, la creació són 10 minuts d'inspiració i 90 minuts de transpiració. O sigui que aquesta idea de, uno es creativo, se le ocurre i ja està. No. A veure, és un diàleg, és una construcció i és una disposició humana. És a dir, que qualsevol persona pot desenvolupar processos creatius. No vol dir que tothom sigui no sé què o no sé quanto, o que tothom ens constituïm en un artista, perquè llavors necessitaríem un marxant, necessitaríem tota una sèrie de coses. Jo a vegades quan vaig, sobretot amb art contemporani, que arribes i diu gent, això que fa aquest artista jo també ho faria. Dic, sí, pues fes-ho, no? Però no només fes-ho, sinó aconsegueix que t'ho mostrin en aquesta sala, perquè no has de fer-ho només, sinó que has de tenir un marxant, has de tenir uns canals, etc. Però com a disposició la tenim, no? És un constructe cultural, això ha parlat bastant Fernando, però per l'educació és molt important, perquè tendim a ser un tant essencialistes al camp de l'educació. Aquest nen és, no? Tu dius, jope, és, que fuerte. Jo he donat classe des de nanos de 4 anys fins a post. I jo, sobretot, quan estava a la IGB fa molts anys, hi havia companyes i companys meus que deien aquest nano no farà mai res. A mi m'entrava una tristesa en el corazón i jo no sabia encara per què, tot això jo no ho sabia, jo acabava de sortir del magisteri i sabia molt poc, no? Però dius, com pot dir una persona, un nen, una nena de 8 anys que no farà mai res? Si se suposa que ve aquí perquè nosaltres li ajudem a que faci alguna cosa, no? Llavors, clar, tota aquesta, quan diem un constructe cultural, no és la creativitat, és la mateixa manera que tenim nosaltres d'entendre que és l'aprenentatge. I si no ho deconstruïm, i per mi això és un procés molt creatiu i afectiu, doncs, reproduirem coses que crec que ens afectaran de mala manera i no de manera positiva. Una cosa molt important per nosaltres, aquesta creativitat col·lectiva, és un procés d'investigació. El que deia el Graham Greene, 10 minuts d'inspiració i 90 minuts de transpiració. Recercar, investigar, dialogar. Jo vaig veure a temporada alta una obra amb tu, del Kentridge, sobre la París. Me emociono, però de verdad, sobre Sud-àfrica, sobre l'apartheid, impressionant, no? Però clar, la investigació que Kentridge fa per aquest tipus de coses, investigar. Investigar no vol dir repetir, investigar no vol dir memoritzar, investigar no vol dir... Investigar és dialogar, sobretot, buscar, donar sentit, etc. Així ens construeix una creativitat col·lectiva i també després individual. És una intel·ligència qualitativa en l'acció, necessita acció, tocar, olorar, mirar. No és només, una altra vegada, que fem molt al camp de l'educació, repetir i vomitar, no? Sinó que necessita acció. Representa la capacitat per veure i comprendre les coses des de noves mirades que d'altres també consideren importants. El canvi de mirada.
Això és un element molt important de la creativitat. Mirar les coses de manera diferent. O sigui, això sempre ha estat així. Bueno, per què no mirem des d'un altre punt de vista? I si ens poséssim d'aquella altra manera? Jo, per exemple, amb els meus estudiants, ara tinc sobretot gent de quart de pedagogia i màster, el primer que els intento que reflexionis és per què pensen com pensen i per què no poden pensar d'una altra manera. Com s'han construït, d'on ve la seva mirada. I els invito a que es canviïn les ulleres, que es posin de noves, que es posin diferents, no? Perquè l'única manera de poder veure coses diferents és estar predisposat a situar-nos en posicionaments diferents. Jo penso que si moltes persones es canviessin les mirades estaria molt bé, podríem veure coses que ara no veuen i ja sabeu a qui em puc referir, no? És un jo que va més enllà del jo, això és molt important. És un jo que va més a baix del jo, perquè la creativitat té lloc en públic. No és només un hàbit de la ment, sinó que és una caracterització per l'acció individual i l'acció social. Vull dir, jo soc creatiu en mi casa. No. O sigui, anualment, totes les grans coses que veiem que s'afecten, que ens emocionen, etc., és quelcom que es produeix sempre en públic o d'alguna manera està relacionat amb el públic. Qualsevol tipus d'acció, qualsevol que penseu, mira quina cosa... I si voleu, des de les coses més tradicionals, els mateixos castellers, o sigui, és una acció col·lectiva, oi que no? Mira, se m'acudeix no sé què, però l'has de posar en pràctica, no? I van canviant, es van movent, etc. Ai, aquí no veig, És una pràctica, Dios mío, que no lo veo. Cultural, que té un paper important en la producció de la comprensió crítica de les qüestions artístiques, educatives, socials i tecnològiques de cada època. La qüestió sempre que vehicula sempre a tota creativitat és aquesta capacitat crítica. I la crítica aquí no és criticona, no? És molt interessant perquè jo vaig estudiar un màster a Anglaterra i quan vaig tornar em vaig donar compte que la paraula crítica no té el mateix significat a Anglaterra que aquí. Aquí quan et diuen seré crítica, vas a la jugular. I jo he arribat a la conclusió que és criticona i quan vaig anar inclús al diccionari a mirar el que significava crítica aquí, tant en castellà i en català, com en anglès. I significa quelcom una mica diferent. Sobretot la crítica és aquesta mirada que ens permet situar qualsevol acció, qualsevol concepte, etc., i poder mirar les fortaleses i les debilitats. I sobretot poder esbrinar com s'ha construït i sobretot a qui beneficia. Això és el més important. Quan hi ha un constructe social, del tipus que sigui, cultural, educatiu, econòmic, polític, que vehicula d'una determinada manera, una persona creativa és capaç de veure tot això i reconèixer tots els valors que té. Vull dir, la crítica no és destruir tot, perquè destruir és molt més fàcil que construir. Jo als alumnes meus els hi poso molt sovint perquè accepten molt malament qualsevol crítica, encara que sigui perquè els ajudi a aprendre. Els dic, imagineu-vos un cineasta que ningú li escrigués una crítica de la seva pel·lícula al diari. Què li passaria? Si vosaltres féssiu una pel·lícula i ningú parlés de la pel·lícula, ni bé ni malament, què us passaria? Us donaria un infart. Seria, que horror! Volen que els critiquin. Volen que parlin d'ells. Bé o malament, però que parlin, no? Perquè si algú dialoga amb tu, és que ets interessant per l'altre. Si ningú et diu res, és que no li importes. Jo els dic als meus estudiants, si no m'importéssiu, no us diria res, m'estalvio la saliva. Però és que m'importeu. Llavors vull
vull analitzar amb vosaltres quins són els aspectes positius del que esteu fent i vull veure amb vosaltres el que podem millorar. Doncs això seria aquesta pràctica, la importància d'aquesta comprensió crítica de totes les qüestions artístiques, socials, etc. Una cosa també important és el fer-nos preguntes sobre què és la creativitat, que és com a construcció biològica o una disposició personal de la ment. Una altra vegada tornar a plantejar-nos una altra vegada això. No és només una qüestió que ja venim amb aquesta predisposició, sinó que és molt cultural, com Fernando ha explicat en la primera part. Una altra cosa també important és fer-nos preguntes sobre quan es posa de manifest la creativitat, que explora una relació en convergència de factors socials i contextuals. Quan nosaltres estem, si som professors d'art o som professors de qualsevol una altra cosa, preguntar-nos quan es pot manifestar la creativitat, o sigui, com explorem tot això. Perquè, com deia Antonio Muñoz Molina, la història sorgeix de trobar connexions significatives entre els esdeveniments que són aparentment distants. I això és molt important. Moltes vegades pensem que les coses no estan connectades. I quan comencem a pensar fora de les nostres ulleres cartesianes, de separar totes les coses, el cos, la ment, no sé què, tot està interconnectat. Hi ha una novel·la preciosa que es diu Una gruta d'invierno, la vaig llegir en castellà, Una gruta d'hivern, que un dels personatges és l'enginyer que va fer el traspàs d'Abu Simbel, que estava a la vora del riu, i quan van fer la presa d'Assuan, el van tenir que desplaçar a un altre lloc perquè l'aigua no l'agafés. I ell deia, clar, l'empresa va ser brutal i supercreativa, o sigui, tenia que traslladar tot això, no? I ell deia que la seva capacitat per connectar tot venia que el seu pare, quan ell era petit, arribava a les tardes i li posava damunt de la taula 10 peces diferents, 10 coses, i li deia, has de trobar una relació entre aquestes 10 peces. I sempre les trobava. Sempre les trobava. Jo he fet amb els meus estudiants i he descobert que hi ha 2 tipus de relació. Una superficial, que és la Marieta porta un bolso i llavors s'agafa no sé què, i una altra més intensa, de dir, bueno, tot està dissenyat per als éssers humans, hi ha una sèrie de... però tot té una relació. I la creativitat va molt relacionada amb això, a poder connectar esdeveniments que aparentment estan distants. I no estem, educativament, no ens han preparat gaire per això. Llavors, quan es produeix? Quan podem impulsar aquesta acció? Quan s'afronta el repte de plantejar i resoldre problemes. Tendim sempre a donar els problemes resolts. No? Doncs sí, no? I per què no els creem? Per què no els busquem? No? Per què no? O al contrari, per què no els donem als nanos ja la solució i que ells planteixin els problemes? Per exemple, a matemàtiques o a física, etc. Quan es dirigeix la pròpia indagació, és molt important tenir perdre aquesta por a pensar per un mateix. El que deia el Fernando al principi, volem la certesa, però amb la certesa ja no aprens. Si ja ho saps tot, ja no pots aprendre. T'has de fer sempre preguntes i has de tenir capacitat per dirigir la teva pròpia indagació. Però com em diuen els meus alumnes de quart de pedagogia, és que ningú els ha ensenyat. Digo, pues tenéis que aprender ya, que ja sou, no? Perquè, clar, tenim por, al camp de l'educació tenim por perquè després el professor ens examinarà, no? Però, clar, alguna vegada hem de començar, no? Quan la indagació és un camí a seguir en un lloc de destinació, és a dir, quan ho plantegem com una forma de vida, o sigui, una forma de vida, és a dir, jo sé el que sé ara, però és que cada vegada que jo sé més, em dono compte del que em manca per saber. Jo, aquestes persones que sembla que ho saben tot, a mi m'esgarrifen molt, perquè dic, jo és que soc tremenda, cada vegada que llegeixo dic, ostres, és que no sé res. Y llegeixo cada dia. I cada dia dic, ostres, és que no sé nada, y esto, y lo otro, ¿no?
Plantejar-s'ho com un camí. Llavors, ahir se't poden acudir coses que no se t'acudirien mai d'una altra manera. I no ho fas mai sol, com deia el Fernando, mai ho fas. Vas en companyia d'un que has llegit gent que no la coneixes de res però que dialogues contínuament. O gent, jo per exemple al metro, que vaig al metro, aprenc dels alumnes moltíssim. L'altre dia li deia a un ex-degà que jo obligaria a tots els professors de la UB a anar al metro, perquè jo aprenc molt dels alumnes, no us podeu ni imaginar, i els hi faig fotos a vegades i tot, quan veig els apunts que porten, els hi demano, podeu deixar fer una foto? Perquè porten uns apunts, bueno, no digo nada, que no els porten al lloc de la indagació. Molt important, quan ens sorprenem dels nostres descobriments. No és possible que nosaltres ens trobem, jo em trobo gent, una altra vegada a quart de pedagogia, que ja pensen que no poden descobrir res. Llavors, no estem impulsant la creativitat, no estem impulsant aquest pensament divergent, no estem aquesta capacitat per afectar-nos. Quan pensem i actuem dintre d'una xarxa de relacions, el que dèiem abans, buscar totes les relacions possibles, quan podem transferir el que hem après a situacions noves. És a dir, no només repetir, sinó veure, i ara jo això no ho he fet mai, però bueno, jo tinc alguna motxilleta, no? Doncs alguna cosa podré fer, no? Hi ha gent que... Jo soc bastant... A mi m'agrada molt aprendre, no? I quan dic, no, d'això no tinc ni idea, com deia un Premi Nobel, jo quan em demanen sobre alguna cosa que no sé, automàticament em proposo per fer un curs, perquè llavors és quan tinc que aprendre, no? Per què? Perquè tu pots transferir moltes coses del que saps a altres situacions, no? Quan es reflexiona sobre el que s'aprèn i sobre les dificultats que es troben per aprendre. Jo una altra vegada m'he trobat molta gent i diu, això jo no puc, és que soc negada. Ningú és negat. Anem a analitzar quines limitacions tens en aquest moment i com podré sobrepassar-les, perquè si no, ens quedem i ja no hi ha res a fer. Si podem treballar tot això, estem promocionant aquesta idea de creativitat col·lectiva. Una altra cosa molt important, quan el coneixement no transita del simple al complex, perquè la complexitat es troba en cada lloc que anem explorant. Això és molt important. Tothom d'aquí es dedica a l'ensenyament, d'alguna manera, a ensenyar alguna cosa, pintura, escultura, matemàtiques, tots. Oi que tendim a dir, no, és que hi ha unes coses bàsiques. Primer, si no fan primer això, no es pot fer l'altre. I a vegades això no funciona tan així. Si ho pensem, tenim una concepció que ens arriba molt d'aquesta idea de l'aprenentatge conductista de Skinner, que primer s'ha de saber no sé què per no sé quant, i quan parles amb els nanos sense constrenyiments informals, formals, fan unes connexions i tenen un pensament que potser no podran formalitzar, no ho podran formalitzar com ho pot formalitzar un físic, però entenen la complexitat. Jo me'n recordo que quan feia primer això em va afectar segur, perquè me'n recordo, quan feia primer de batxillerat, era l'època de les bombes atòmiques i no sé què, que estava una altra vegada de tal, i li vaig preguntar jo a un professor de geografia això de la bomba. Ens va explicar com funcionava una bomba atòmica al nostre nivell d'11 anys. M'he recordat sempre. I quan ho he llegit de gran, funciona així. Jo vaig entendre com era la fusió nuclear, no? Ho vaig entendre. A veure, no sé la fórmula, ara la podia... Però aquella persona ens ho va explicar d'una manera que a nanos d'11 anys que no estudiaven física, jo almenys ho vaig entendre, no? Llavors, la complexitat i a les preguntes que fan els nanos, els vostres fills, els vostres nebots, que es fan unes preguntes, la complexitat del món està allí dintre. No tenim per què anar de lo simple a lo complexe, perquè tot és complexe. També quan es dona compte i es comparteix amb els altres el que hem après. Això és fonamental, la comunicació. Si jo no puc intercanviar amb l'altre, per molt que jo sigui, bueno, soy muy creativa en mi cabeza, ¿no? Pero nada más, ¿no? I
una cosa molt important és estar més atents a la creació de possibilitats que assolir metes predefinides. És a dir, no pensem només en el que hem d'assolir, sinó poder estar obert a tot allò que no hem pogut pensar. Perquè si només volem el que ja hem pensat, i com puc jo saber que no hi ha coses que són més interessants? Anem fent el camí. És com si anéssim a un lloc i ja diguéssim jo només vull veure el que posa aquí la guia. I llavors arriba a un lloc que és una meravella, diu, no, com que la guia no ho posava, això no ho veurem. Doncs fem molt això al camp de l'educació. No ens deixem portar, no? Una altra cosa molt important també és allunyar-se de les fal·làcies de les certeses. La certesa sempre té una gran dosis d'incertidumbre, no? Jo, per exemple, quan estudiàvem geografia, vam estudiar una geografia que ara mateix no té res a veure. Res a veure, no? O un exemple que jo poso, que diu l'aigua ens ensenya, l'aigua bulleix a 100 graus. No és veritat. Depèn. Si estàs a l'Antàrtida, bull a uns graus, i si estàs a la vora del mar, bull a uns altres. Llavors, per què no ens diuen de mitjana? No, bull a 100 graus. No és veritat. Llavors, estem totalment sempre amb certeses. I la vida, en general, és una gran incertesa. Doncs per què no qüestionar aquesta fal·làcia? Diguéssim que són veritats, entre cometes, contextuals i temporals, però que ens poden portar a noves descobertes. També assumir la responsabilitat de triar, experimentar, discutir, reflexionar i canviar. I això comporta molta responsabilitat i hi ha molta gent que no vol, evidentment. Clar, és millor que diguen el que has de fer, no? I quan era petita, a mi una cosa que em posava els pèls de punta era que ens deien el que obedece nunca s'equivoca. Quin susto, no? Sí, això m'ho deien a mi de petita, ja sabeu que m'ho deia, no? Ja us podeu imaginar. Una entitat que ens ha dit a tots moltes coses, no? Doncs bueno, d'ahir a dir no, és que jo he de ser responsable de triar, he de ser responsable d'experimentar, de discutir, reflexionar i canviar. Clar, el que s'atreveix a canviar en el camp del món de l'art, a canviar de gènere, a canviar a trencar d'alguna manera, encara que no sigui tot nou, sinó que sigui un diàleg, doncs clar, té al principi, jo què sé, per exemple, la primera vegada que es va interpretar l'òpera de Verdi, el Ball de Màscares, va agradar moltíssim, però la van censurar perquè introduïa unes pautes socials que no estaven en aquell moment acceptades. Ara és una de les òperes més reconegudes de Verdi i així podem tenir quantitat de coses. També la possibilitat de noves interseccions inesperades des d'on mirar-nos i des d'on obrir processos d'indagació. Si veieu, està tot relacionat amb aquesta idea de no donar-lo tot per pautat, determinat, ja ho sabem tot, etc. És que, com quan es treballa a vegades a l'escola per projectes, que sembla que els professors ja saben d'antemà el que els alumnes arribaran a descobrir. Home, doncs per això no fa falta fer cap projecte. És interessant començar camins que ens portin a llocs inesperats, i al món de l'art encara més. I tot això perquè, en definitiva, per a nosaltres, l'artista, l'educador, perquè nosaltres pensem que els educadors som artistes, o almenys tindríem que ser-ho, som uns creadors de circumstàncies. I són aquestes circumstàncies els que ens permet afectar-nos, afectar i desenvolupar aquest potencial de creativitat que una altra vegada mai és individual, sinó que és col·lectiu. I per nosaltres és temps de canviar la conversa i explicar altres històries. Hem de canviar el discurs i la pràctica, per nosaltres. Tot això és una conversa que nosaltres tenim, no estem aquí per ordenar a ningú que faci res que no vulgui, sinó és una invitació a canviar les nostres mirades.
I amb això us donem les gràcies i esperem les vostres reaccions. Si voleu comentar alguna cosa, o millor penso que és fer ara l'acció que havíem pensat i després... No? Vale. La idea és que la nostra no vam voler fer una xerrada d'una hora i mitja o de 2 No, hores. perquè ara hi ha una acció, eh? 5 minuts, perquè precisament si estem parlant de la creativitat col·lectiva, poder-la completar entre totes les persones que estem aquí. Amb algo col·lectiu. Fer una acció col·lectiva. Una conversa col·lectiva. Sí, una conversa i després una acció, que la fotografiarem i enviarem les fotos. Vols ser... Sí. Sí, sí, sí. Preguntes, comentaris, discrepàncies, aportacions, el que vulgueu. Jo passo el micro. Segur que n'hi ha alguna, que passa que... Vale, que no passa res. Pot ser això, pot ser una pregunta, pot ser un comentari, pot ser una discrepància, pot ser una opinió, pot ser una aportació... Algo que s'ha acut i voleu compartir. Ostres, doncs jo he pensat això durant aquest... Esteu cansades, cansats? Sí? Vale. Digues el teu nom. Margarida. Sí, Margarida. Bé, em dic Margarida. No marxeu, que tenim l'acció ara. No som què? Bé, primer de tot, donar-vos les gràcies, no?, perquè hem estat aquí tranquils i ens estàveu explicant coses i la propera setmana tenim una aportació de bones pràctiques i en aquell cas jo tindré que presentar els ponents i quan estàveu aquí explicant, mirant l'art, m'ha vingut al cap el que presentaré, que és un projecte d'aquestos que fem a les escoles, d'emoció, que no estem massa fora de lloc dins de les vostres teories. M'ha agradat perquè heu reafirmat una mica el camí i una cosa que vam fer a l'escola va ser treballàvem el monstre d'emocions, que molts de vosaltres l'esteu treballant i coneixeu, i vam fer en diferents textures un mural i el vam posar, al pujar i al baixar les escales en teníem 3, una banda i banda de les escales que pugen i baixen i l'altra al vestíbul, que l'art a vegades fa nosa i el van llançar ja. Però no sé com ha sobreviscut aquest pujar i baixar i els nens pugen i baixen, el toquen perquè estan fent en diferents textures de llanes i colors i com que l'any passat teníem un grup que ja us ho explicaré, aquest any tenim un altre grup i la mateixa dèria, al parlar amb els alumnes en una àrea que és de valors, que això dona molt, per parlar com em sento, com ens hauríem de relacionar i tot això, vaig treure la idea del monstre de colors. Sap algú qui és? Diu, sí, jo ho sé. Digui, com ho has après? Diu, és que el tenim al passadís. Venen de P5, ara fan primer. Vull dir que aquell edifici ho tenim amb 2 edificis, mai el havíem passejat tant. Llavors, intentant dir, doncs això què passa? Canvia de colors. Totes aquestes coses que vaig necessitar un trimestre per dir-los als alumnes de l'any passat, ells, o sigui que en un mes del passar, tranquil·lament, ho han absorbit. I ho han absorbit d'una manera com si hagués sigut una obra d'art, no? Aquestes coses que no havia pensat mai fins ara, que ha fet taca d'oli, no? I trobo que ha sigut l'oportunitat de veure-ho i us dono les gràcies per això, per canviar amb les ulleres, no? Gràcies. Molt bé.
Gràcies. Sí? Bona tarda. Carmina. Bé, jo el que volia dir és que aquest debat de la creativitat és molt interessant perquè ens en donem compte, canviant la mirada i tot, que el que crec que hem fet fins ara, en general i amb respecte, és capar la creativitat dels nostres alumnes perquè que arribin, seguin a la taula, un mestre dicti, pàgina 26. Llavors, aquí aquest espai que vosaltres parleu no hi té espai. Jo crec que s'està canviant la mirada, s'està canviant l'oportunitat de donar al nen de conèixer, de pensar, de descobrir, del mestre retirat i de fer connexions, perquè si continuem amb aquests mètodes tan tradicionals, un infant creatiu, jo crec que no el podem trobar així. És una reflexió cap a mi i cap a tots, no? Perquè això és molt interessant, però llavors tu tanques els ulls i veus tots en fila, tots amb la mateixa pàgina, tots fent el mateix exercici, llavors penses, no anem bé, no? Almenys. És molt interessant. És que el mestre retirat canvia el seu paper. Clar, exacte. Impulsar. Clar, llavors... No només observar. No, ha de preguntar. Clar, ha de fer provocacions, no? Ha de provocar l'alumne i desafiar-lo. I sí, tal, no? Jo tampoc, per mi tampoc és, com a professora, tampoc és dir, només observar, no. No, és com, jo diria més com un director d'orquestra, no? O sigui, bé, donar aquests impulsos. Però bueno, però està bé, no?, que ho puguem parlar. És el principi, no? Algú més vol comentar alguna cosa? Pues tu. Sí, jo em dic Teresa i també estic del camp de l'art. I ara que comentàveu el tema de les preguntes, moltes vegades els alumnes acostumen que les preguntes han de venir de l'exterior i les han de preguntar. I moltes vegades, si ells se les fan amb ells mateixos, al seu interior, si són capaços de ser creatius en relacionar els conceptes que ja tenen apresos i que ja han experimentat en diferents moments, èpoques i circumstàncies, segur que són capaços moltes coses de contestar-se-les ells. Sí, interessant. Sí. Sobretot, perquè moltes vegades nosaltres com a professors, jo parlo per mi ara, potser quan els alumnes fan una connexió que tu no has pensat, t'has de repensar i de dir, a veure, no li puc dir que no és acertada, puc dir, a veure, he de pensar per què ha fet aquella connexió i què pot aportar. Perquè, clar, com que tenim aquests currículums prescriptius, és com si les respostes ja estiguessin donades. I llavors, clar, aquesta búsqueda de dir, a veure, tu pots crear-te les teves preguntes perquè estem aquí en interacció, llegim, no sé quant, mirem, tal. Llavors, però, clar, jo com a professor, com les... Clar, jo parlo de mi, No, sí, clar, si s'han d'avaluar són altres aspectes a considerar, però quan són coses que no són per avaluar, doncs les preguntes que moltes vegades les fem a fora, l'alumne espera que des de fora els responguin, doncs si ell aquestes preguntes, que és allò, com va passar i va arribar a aquest món tal cosa, hi ha coses que poden ser de tipus molt generals, no pas totes, però que n'hi ha algunes que si ells mateixos relacionen coses al seu interior, les descobreixen. I això vol dir que si la creativitat és també relacionar diferents elements que hi ha en l'espai i en el temps, doncs la creativitat també es pot treballar per aquesta banda en àmbits molt diversos. I si a més ho compartim ja, estupendo, molt bé. Jo passeixo, cap problema, Algú més vol comentar alguna cosa? I aniríem... És l'última oportunitat. Aquesta situació no es tornarà a repetir, O sigui que és una oportunitat que si la perdeu ara no es pot recuperar. En un altre lloc i en un altre espai, sí, però aquí i ara i amb la gent que estem aquí, no. Bueno, doncs, don Fernando, comencem amb l'acció? Sí? A veure, quan
El tema de la relació de la creativitat i les arts, perquè jo crec que reduir-la a les arts plàstiques és molt reduir-la, entre altres raons perquè en aquest moment intentem treballar des de totes les arts. Una de les qüestions que ens plantegem és que cal fer creuaments. I un dels desafiaments que en aquest moment estem assumint, no només jo, sinó altres col·legues, és poder ensenyar totes les matèries artísticament. I això és molt interessant. Per exemple, jo tinc un professor visitant, que és un professor de física en una universitat brasileira, i ell ensenya la física a partir de la performance en la universitat. He treballat en un projecte a Portugal per no tancar el tema de la creativitat i col·locar-lo amb l'educació i a les arts. He treballat en un projecte a Portugal durant 4 anys que es diu Days per Days, i aquest projecte començava posant a conviure durant una setmana artistes de totes les disciplines i professors de secundària. I al principi era que el professorat de secundària tenia que perdre la por a les arts, perquè el professorat de secundària està ficat dins de la seva matèria i té molta por a sortir de la seva matèria. Llavors, no era que la gent de les arts les ensenyés, sinó convivien i tothom feia les mateixes tasques. No eren uns que aprenien d'altres, no, tots estaven implicats perquè hi havia gent que treballava per tothom. A partir d'aquí feien parelles i s'anaven als centres. I en un centre podia estar una persona de dansa contemporània amb una persona de matemàtiques. I la idea era com es pot ensenyar matemàtiques a partir de la dansa. Com es pot ensenyar llengua a partir de la música. Llavors el que feien era crear combinacions entre disciplines tradicionals i les arts per aprendre artísticament. I quan aquest recorregut acabava, ens trobàvem en el teatre de la Fundació i tothom feia públic el seu recorregut. I podies veure un treball de llengua portuguesa que es transformava en una pel·lícula. Podies veure un treball sobre geometria descriptiva que es transformava en una dansa. Podies veure un treball d'història que es transformava en poesies o en jocs de paraules. Per nosaltres, per mi, això és posar la creativitat en acció i posar-la en mans de tothom per transformar l'educació i les arts. En aquest moment hi ha jocs, hi ha projectes, hi ha apostes que el que estan intentant és precisament que tot s'ensenya artísticament. Per què? Perquè en funció de la teoria de les múltiples modalitats, quan tu transfereixes, el que deia la Joana abans, un coneixement que l'has après formalitzat d'una manera, lo traspasses i lo transfereixes a una altra formalització, no l'oblides mai. I això és molt important. Jo faig un treball amb els estudiants de màster que les plantejo una situació crítica, difícil, complexa, i l'han de resoldre en una proposta d'art contemporània, en una construcció de poesia, en una intervenció plàstica, en una dramatització i en un treball col·lectiu. I la mateixa situació l'han de resoldre amb 5 arts diferents. I després ho posem en comú. Recordo que a les Illes Canàries ho vaig fer en un tinglado amb moltíssima gent i va ser increïble perquè en 1 hora i mitja van ser capaços col·lectivament, perquè era una tasca de grups, en trobar respostes de totes les activitats. Per tant, som nosaltres els que ens posem el fre perquè pensem que no sabem. I com deia Sèneca, i és una frase que he après recentment de la Joana, Sèneca deia: pensem que moltes coses són difícils perquè no les fem, i perquè no les fem continuen sent difícils. Per tant, quan diuen això no es pot fer, deixarà de poder-se fer el dia que ens posem a fer-lo. I crec que això és el millor regal que tenim. I per acabar, una anècdota. Jo faig una cosa a la facultat que és molt estranya perquè la meva facultat és una facultat d'Herodes. O sigui, no suporta les criatures, no suporta que vinguin de fora, és una facultat Herodes, no? I jo convido que vinguin criatures a la facultat, no? De fet, la meva facultat ha tret l'educació, no? Quan
una sortida professional de la gent de Belles Arts és l'educació en les diferents modalitats, no només en l'ensenyança secundària. Llavors, una vegada va venir un grup una classe de 4 anys a la universitat per fer un projecte col·lectiu, perquè la nostra idea és que els nanos de 4 anys o de tercer ens ensenyen com aprenen i nosaltres l'ensenyem com nosaltres aprenem. I quan entro, la professora, la mestra, em presenta com, mira, Fernando és el meu mestre. Igual que jo sóc la vostra mestra, perquè jo apreno amb ell. I aixeca un nen la mà i diu, i tu eres un mestre mandón? Diu, perquè a nosaltres no ens agraden els mestres mandons. I jo li preguntava, per què em demanes això? Estaven en 4 anys. Diu, és que estem estudiant els dictadors. Perquè estem estudiant per què Saddam Hussein ha obert una guerra. I hem descobert que Saddam Hussein és un mandón. I llavors, aquests nens i nenes van decidir que le escriurien una carta al president Mas per demanar-li si ell era un president mandón. I en 4 anys li van escriure una carta al president Mas. I la sorpresa va ser que als 10 dies va arribar una carta a la classe. I la carta deia, us felicito per ser uns nens i nenes que us preocupeu perquè no sigui mandón. Jo no vull ser mandón, però si alguna vegada us adoneu de que ho soc, me'n torneu a escriure per recordar-me-lo. Això va transformar l'acció i la relació en l'aprenentatge de les criatures, perquè van veure que si tu actues, i la creativitat, com deia la Joana, és actuar, transformes la realitat. Per tant, a partir d'aquí, aquests nanos, aquest curs ja estan fent primer d'ESO i són incontenibles. No los atura ningú. Perquè quan tenien 4 anys van aprendre que podien decidir, que podien interrogar, que podien parlar i que eren escoltats i acompanyats. I això és el secret de la relació entre creativitat, afecte i arts. I això és el nostre regal. I ara us convidem que us poseu drets. I el que farem depèn de nosaltres. El que farem depèn de nosaltres. Això són tires de molts metres i la comencem per el final, per aquest senyor. Ell l'ha de començar i l'ha d'anar passant perquè el que es tracta és de construir una xarxa que sortirà de moltes direccions, una xarxa que ens cobrirà a tots i totes i que anirem trenant de la manera que vulguem. Se la passem cap allà, es croarà en la que vingui d'allà. L'aniran passant i quan us arribi vosaltres heu de decidir a qui la passem. Hem de crear un teixit per damunt nostre. Llavors tindrem que estar així, Llavors tindrem la responsabilitat de quan us arribi dir ara on vaig, cap aquí, cap aquí, cap aquí, tu has d'anar aquí, aquí. Comença tu des d'aquí, comenceu vosaltres des del mig, tu... No, i és agafar-la, llançar-la, agafar-la, llançar-la. O sigui, és crear una xarxa, però la podeu passar en mà, no cal que la llanceu, la podeu passar en mà, la podeu mobilitzar, la podeu passar en mà, que arribi a aquesta part, que no quedi aturada en aquesta part, que l'aneu passant, que arribi corrent, que arribi corrent, que arribi corrent. Que arribi corrent. Joana, posa la música. No, i la música també. Que no pare, que continue. Que tothom tingui algun trosset. Que depèn de que lo tingueu a dalt. Si no lo teniu a dalt, caurà.
No, és igual, és igual, és igual. És igual. És igual, Joana, les fotos. Continueu, que no pare, que no s'ature, que no s'ature, que no s'ature. Que aquesta part que està així, que pugi cap a dalt, que això vingui en una altra direcció. Que tothom tingui alguna cosa. Que no quede ningú sense agafar res. Que tothom tingui alguna part. Que tothom tingui alguna part. I ara Joana ens farà la foto. Continua, continua. Lo agafas en una altra mà. Si lo tens en una mà, lo agafas en una altra mà. Que vingui, que vingui. Que passe, que s'entre, que cree. Podeu apagar una llum d'aquí, la del fondo al final, perquè és que si no brilla. Doncs la creativitat col·lectiva té que veure amb això. Una persona sola no la podria fer mai. Però algú ha de portar la base per construir-la. Però a partir d'això no us podeu imaginar la visió que té la sala. Hem transformat la sala completament. Això ja no és la sala de conferències del centre de lectura. Això ara és una festa. Moltes gràcies.